Em dic Rosa Zendón i soc la coordinadora de l'àrea de sensibilització i d'incidència del programa SICARCAT, un programa de les religioses adoratrius que s'executa aquí a Catalunya adreçat a dones i famílies que són víctimes del tràfic de persones. En aquest sentit, us he de presentar què és el tràfic de persones, la seva vinculació en l'àmbit de la protecció internacional i per aquest motiu comencem explicant que el tràfic d'éssers humans és un delicte, una manifestació de la violència masclista i una violació de drets humans. L'any 2000, les Nacions Unides aproven un instrument com és la Convenció de les Nacions Unides contra la delinqüència organitzada transnacional, un instrument que serveix per treballar de forma cooperada a nivell internacional per perseguir aquest tipus de delinqüència. Aquest instrument tipifica alguns delictes que fins ara no estaven tipificats en codis penals de diversos països, com pot ser el tema del blanqueig de diners, tot el tema de la corrupció, l'obstrucció a la justícia i el tema de la participació en grups delictius organitzats. A més, aquest instrument preveu un seguit de mesures que tenen a veure amb aquesta promoció d'aquest tipus de treball cooperatiu a nivell internacional, però una de les mesures és la que ens ha de cridar la nostra atenció, com és el fet de garantir l'assistència a les víctimes i testimonis d'aquests possibles delictes. Aquesta convenció, la Convenció contra la delinqüència organitzada transnacional, es complementa a través de tres protocols que tenen a veure, alguns d'ells, amb una situació molt directa que poden patir persones que sol·liciten la protecció internacional. El primer protocol té a veure amb el protocol per prevenir, reprimir i sancionar el tràfic de persones, i molt especialment el de dones i nenes. El segon protocol té a veure amb el protocol contra el contraban de persones migrants per terra, mar i aire. I el tercer protocol és el protocol contra la fabricació i el tràfic il·lícit d'armes. En aquest sentit, necessitem saber què és el que Nacions Unides considera com a tràfic d'éssers humans, i la seva definició s'organitza entorn a tres elements bàsics: unes accions, uns mitjans i unes finalitats. Unes accions que contempla la captació, el transport, el trasllat, l'acollida i recepció de persones a través d'uns mitjans que el que fan és recórrer a l'amenaça, a la coacció i a la força a través del que és el segrest, el frau, l'engany o sobretot, i aquest ens ha de cridar també molt especialment l'atenció, abusar d'una situació de vulnerabilitat que puguin patir aquestes persones. I les finalitats, quines són? Doncs finalment, totes aquestes accions i aquests mitjans ens condueixen al desig de voler explotar aquestes persones en diverses modalitats, ja sigui a través de la seva explotació sexual, la seva explotació en mendicitat, el tràfic d'òrgans, matrimonis forçats, explotació laboral o perquè cometin delictes. Podem veure que Nacions Unides, a la definició, en cap moment ens diu que s'hagin de donar tots aquests elements per considerar una persona com a víctima del tràfic de persones. El nostre Codi Penal també preveu el fet que només amb una de les accions, un dels mitjans i una de les finalitats ja estem davant d'una presumpta víctima. I fins i tot el nostre Codi Penal també reconeix que parlem d'un delicte de comissió anticipada. Això què vol dir? Doncs que finalment, si tenim elements que ens parlen d'accions i mitjans que conduirien a que aquesta persona fos finalment víctima d'aquest delicte, però encara que no s'hagi produït l'explotació, l'Estat espanyol considera que aquesta persona també és presumpta víctima del tràfic de persones. Aquest escenari de la comissió de delictes de consumació anticipada el veuríem molt clarament en situacions de frontera. Persones que potser reconeixent i recollint tota que és la seva història personal, podem veure que algú està cometent alguna de les accions o ha recorregut cap a algun dels mitjans i que tot ens indica que en el moment que creués la frontera, segurament ens trobaríem que aquesta persona patiria una situació d'explotació. Doncs aquest tema, encara que no s'hagi produït encara la situació d'explotació, l'Estat espanyol el considera, d'acord al seu Codi Penal, també que és una presumpta víctima del tràfic de persones. Hi ha un element que moltes vegades ha generat molta controvèrsia, que és el tema del consentiment. És cert que hi ha moltes persones que arriben a l'estat espanyol sabent que potser exerciran la prostitució o que treballaran en determinades condicions.
El que es té molt clar a nivell del marc jurídic internacional és que en el moment que es recorre a qualsevol dels mitjans que abans hem comentat, l'ús de la força, de la coacció, l'amenaça, el frau, l'engany, etc., aquest consentiment és irrellevant. I sobretot ho té molt especialment en compte amb les situacions de possibles menors. Per molt que un menor hagi consentit que vol ser explotat en aquestes condicions, el seu consentiment es considera irrellevant. Per altra banda, en el segon protocol parlàvem del contraban de persones migrants per terra, mar i aire, que és un delicte que també va associat molt clarament i en molts casos amb el tràfic de persones. I una realitat que, desgraciadament, en el moment que comptem amb menys vies segures perquè les persones que es veuen abocades a desplaçar-se forçosament, com és el cas de les persones que cerquen la protecció internacional, es veuen abocades a recórrer, en alguns casos, a màfies, a grups organitzats que faciliten l'entrada en un territori per un punt no habilitat. Podria ser, un dels exemples serien les situacions de pasteres. Això té a veure amb un delicte, tipificat també al Codi Penal, que és el tràfic de persones migrants o el contraban de persones migrants. Com us dic, és una situació que moltes vegades van de la mà de les situacions que són explotades finalment, però no tots els casos de persones que han entrat per un punt no habilitat forçosament es troben després a l'estat espanyol explotades. En aquest sentit, és important diferenciar aquests dos delictes, d'una banda el tràfic d'éssers humans i per l'altra banda el contraban de persones, perquè realment hi ha elements que són molt diferents i tenim molt present que a vegades es donaran tots dos alhora i de vegades haurem de saber si la persona que estem atenent a algun possible sol·licitant de protecció internacional a més és víctima dels dos o d'algun d'aquests dos delictes. Un dels elements que ens permet diferenciar els dos delictes és la naturalesa pròpia del fet delictiu. D'una banda, el tràfic d'éssers humans, com ja us he manifestat, és una violació de drets humans, atenta greument contra la dignitat humana, per tant la naturalesa del delicte és que és un delicte contra les persones, mentre que el contraban de persones migrants estem parlant que es tracta d'un delicte contra l'Estat, és a dir, l'Estat estableix uns mínims, uns requisits per poder entrar de forma no fraudulenta dins d'aquest estat i suposadament el que passa és que se'ns facilita aquesta entrada per un punt no habilitat. Per tant, la naturalesa del delicte ja és un punt que ens permet diferenciar aquestes dues possibles situacions. Un altre dels elements seria l'objectiu del propi delicte. Per una banda, el tràfic d'éssers humans, els tratantes, que diríem en castellà, doncs el que busquen és bàsicament lucrar-se a través de considerar que aquestes persones són una mercaderia amb les quals es pot comprar, es pot vendre, se les pot explotar, ja sigui en l'àmbit de l'explotació sexual, l'àmbit laboral, el tema de matrimoni forçat, la comissió de delictes, tràfic d'òrgans, i tota aquesta situació d'explotació li genera un lucre. Mentre que amb el contraban de persones hi ha aquest lucre, però sí que és cert que en el moment que ja s'ha produït la situació d'haver facilitat l'entrada a l'estat espanyol, en aquest cas, la relació entre el traficant o el contrabandista i la persona víctima queda completament trencada, és a dir, no hi ha cap altre interès, mentre que amb la situació de tràfic d'éssers humans interessa cronificar-la al màxim possible per generar el màxim d'interessos i beneficis. Un altre dels elements que a vegades sí que ha confós molt també aquesta situació entre aquests dos delictes és el tema de la frontera. Si recordem, la definició de Nacions Unides en cap moment, quan ens parla de les accions de traslladar a les víctimes o d'acollir-les, no ens parla en cap moment d'haver de traspassar fronteres. És a dir, podem parlar que aquest transport, aquest trasllat, aquesta acollida i aquesta recepció pot ser dins d'un propi país. Per tant, es reconeix el que és el tràfic de persones amb caràcter intern, que seria dins del que són les fronteres d'un país, i també es considera el tràfic d'éssers humans amb caràcter transnacional, quan realment es produeix aquest creuament de fronteres.
És evident que el contraban de persones migrants només es produeix si hi ha un traspàs de fronteres a nivell internacional. Mai es donaria en una situació dins d'un país. Per tant, és important també reconèixer i no obviar que podem estar tenint a persones que ja són o víctimes quan arriben a Espanya, perquè ja havien estat explotades al seu país o perquè han estat explotades en trànsit o perquè malauradament fins i tot són captades en el nostre país i són explotades dins del nostre país. O sigui, és important no obviar aquest factor del tema de la frontera. Respecte al tema del gènere, certament el tràfic d'éssers humans no és aliè, és a dir, Nacions Unides ens parla que aquesta forma contemporània d'esclavitud afecta majoritàriament a dones i nenes. Les xifres ens parlen de que el 80% de les víctimes són dones i nenes que especialment són explotades en l'àmbit de l'explotació sexual i en l'àmbit del matrimoni forçat, com a característiques pròpies del gènere. En aquest sentit, és important entendre que a totes les víctimes, quan estem davant d'una greu violació de drets humans, vol dir que l'Estat té una responsabilitat en el que és la seva prevenció, la seva persecució, la seva protecció i la seva reparació integral. Quins mecanismes compta l'Estat espanyol per poder reparar de forma integral i protegir i assistir aquestes víctimes? Té diversos elements. De fet, tenim dues directives europees, una de l'any 2011 que ens parla de la protecció a les víctimes i després la de l'any 2013 que ens parla de la necessitat que té la Unió Europea d'harmonitzar la resposta que es té amb determinades víctimes de determinats delictes, entre els quals inclou el tràfic d'éssers humans, amb què l'estat espanyol està obligat a complir amb els mínims que exigeixen aquestes dues directives. Malauradament, l'estat espanyol no ha transposat aquestes directives a través d'una llei integral per la protecció de les víctimes del tràfic de persones, malgrat des de la societat civil s'està exigint la necessitat de que s'aprovi i s'impulsi una llei integral que reculli tots els drets que aquestes directives els reconeixen. Ara mateix complim amb els mínims, però amb una dispersió jurídica excessiva que no permet realment portar un seguiment i un control per veure de quina forma efectiva realment l'estat espanyol està complint amb aquests mínims. Quins serien aquests mínims? Doncs bàsicament parlem que la llei d'estrangeria comptem amb un article, l'article 59 bis, que preveu el fet de donar un temps, un període de restabliment i reflexió a les víctimes del tràfic de persones perquè puguin, primer, recuperar-se, i això és important, l'ordre en aquest sentit és molt important, primer recuperar-se, després ser informada per prendre finalment una decisió. Estem parlant de persones que surten de contextos d'esclavitud, per tant, és important aquesta recuperació. En aquesta recuperació influiran factors com el temps que ha estat en situació d'explotació, si la persona que la va captar era una persona propera o no era propera al seu entorn familiar, en quines condicions s'ha produït aquesta situació, etc. Per tant, s'ha de donar un mínim de 90 dies per la seva recuperació, ser informada de que si realment col·labora amb les forces policials denunciant aquest delicte, l'estat espanyol la compensa oferint-li un permís de residència i de treball per col·laboració policial i també informar-la que si davant de la seva situació, perquè no se sent prou protegida, perquè no té prou informació, perquè no vol denunciar per X motius, perquè sent amenaçada la seva família, etc., també hi ha la possibilitat que l'estat espanyol li faciliti un permís de residència i de treball atès la seva situació personal. Aquest seria un dels elements que tenim, però també és important reconèixer que la llei d'asil espanyola del 2009 també recull el fet que les víctimes de tràfic amb fins d'explotació sexual puguin ser considerades persones beneficiàries de la protecció internacional. Per tant, quan estem davant d'una víctima de tràfic d'éssers humans, és important fer una valoració jurídica de quin seria el marc jurídic més favorable per a aquesta persona. L'estat espanyol també preveu que no sigui incompatible que una persona pugui acollir-se a l'article 59 bis i alhora a l'asil. El que és cert és que no totes les víctimes del tràfic de persones podran
ser beneficiàries de l'asil. Per aquest motiu s'ha d'analitzar que realment compleix amb tots els requisits de la Convenció de Ginebra i que realment ha de motivar que existeix un motiu o sent que està amenaçada la seva vida en cas de tornar al seu país o que pot estar en perill. I per altra banda, un dels exemples seria que no és possible, per exemple, que una víctima que sigui comunitària o fins i tot nacional es pugui acollir a la llei d'asil. El que sí que és cert és que si l'estat espanyol finalment optés de forma favorable tant en concedir-li l'article 59 bis com l'asil, la dona, en aquest cas, o la víctima, sí que hauria de prendre una decisió per optar en quin estatus jurídic a nivell administratiu prefereix quedar-se, si per la via que li permet tenir un permís definitiu de 5 anys o, en aquest cas, si se li reconeix ja sigui l'estatut de refugiat o la protecció subsidiària. Per tots aquests motius, és important que quan ens trobem davant d'un sol·licitant de protecció internacional tinguem present la possibilitat que hagi estat víctima d'aquests dos delictes, ja sigui del tràfic d'éssers humans, del contraban, de persones migrants o d'ambdós fins i tot, atès que comptaria amb un plus de protecció jurídica que hem de tenir present en tot moment. Moltes gràcies.